Guaita, un cotxe amb el segell de la IGP Calçots de Valls. Seguim-lo. Bon dia. Avui volem saber tots els ets i uts del Calçot de Valls. M'acompanyeu? Vinga, va! Dalmaci, bon dia. Hola, Pep. Què tal, com anem? Bon dia. Què, regant el ceballot? Tinc la mà mullada, però No pateixis. Doncs no, refrescant el cebollí que plantarem d'aquí ja. El conreu del calçot sempre diem que és durant tot l'any, però la cuina del calçot, allò que podem fer amb el calçot, també és de tot l'any. Escolta, jo com sé que aquests calçots seran Calçots de Valls, de la IGP Calçots de Valls? Doncs perquè és la llavor de propietat que té la IGP. De ben segur que tindràs calçots per explicar-me quina és la mida ideal del Calçot de Valls. Sí. Anem-hi? Exacte. Som-hi. Va, ja seguirem regant, no? Vinga, i tant. Mira, Pep, aquí jo ja t'he preparat un parell de manats de calçots. Carai, a veure, va. I d'això en podem parlar. Mira, el que dèiem sempre és, sabem que és un calçot certificat i amb totes les seguretats que hem explicat abans, perquè va lligat amb un feix de color blau, on porta imprès IGP Calçot de Valls amb el seu logo. I a partir d'aquí hi ha una etiqueta, que és la nostra insígnia, és la nostra seguretat, que hi ha el nostre logo, però el més important és el que no veiem ara mateix. Saps què és? Què, a veure? El número que hi ha al darrere. Perquè el número que hi ha al darrere correspon a un productor concret, a una zona concreta i a una parcel·la i recinte concret. Quines són les mides que hem de fer? A 5 centímetres de l'arrel ha de ser entre 1,5 i 2,7 de diàmetre. 1,5, 2,7. 2,7. I la llargada de cama blanca, que és el que hem dit, aquest calçot ho veiem exactament bé. Ha de ser tot tombant dels 20. Un pam, Exacte, més o menys. un pam. Aquest calçot és blanc des de l'arrel fins a aquests 15 o 20 que és aquí. Fem una cosa, jo em quedo aquí a cuinar una miqueta, tu prepara les màquines que quan acabem de cuinar i de tastar, tu m'ensenyes a plantar el cebollí. Doncs jo, Pep, estic pel que tu em manis. Va, farem uns calçots envinagrats. Mireu, una part d'aigua, i la mateixa quantitat de vinagre. Agafarem el calçot i el pelarem. Ens quedarem amb la part blanca d'uns calçots ben ofenosos, cap aquí. I ara, a passar-los aigua. I els tallarem a rodelles fines. Posem a arrencar el bull l'aigua i el vinagre. I mentrestant, posem capes de calçot i una miqueta de sal. Calçot i una miqueta de sal, fins a completar el pot. I quan tenim la barreja d'aigua i vinagre tèbia, omplim tot el pot, tanquem i el deixem 3 o 4 dies perquè el vinagre vagi fent la seva feina. Anem a fer l'amanida. Agafarem uns brots de verduretes que cultivem a casa i després hi posarem pera, una fantàstica pera de Lleida, ben neta, amb pell i tot, mira, així. Hi posarem també les avellanes d'aquí del territori, mira, així, les trencarem. I ara, el kit de la qüestió, els nostres calçots envinagrats, que després d'estar 3 o 4 dies amb el vinagre ja han fet la seva feina, com els cuiners estrellats, amb pinça i tot avui, tu. Tot ben amanit amb un bon raig d'oli d'oliva verge extra de les nostres IGPs catalanes i un puntet de sal. I ara, ha cridat Dalmaci. Dalmaci! Pep! Vine cap aquí. Som-hi! Que avui t'he fet una amanida saludable, tu. Vinga, va, mira. Molt bé. Amanida de pera de Lleida amb avellanes de Reus i calçots de Valls i un bon raig d'oli d'oliva
de les nostres IGPs catalanes. Home, fantàstic. Va, a veure què et sembla, això. Què? Som-hi. Va, que fa molt bona pinta de ser saludable, això, Proveu. A veure. Això és impressionant, Pep. Bocato di cardinale. Impressionant, de veritat. No havia menjat mai. Tu creus que em mereixo que m'ensenyis a plantar calçots? Quan tu vulguis. Som-hi? Va, di-m'hi. Va. Bueno, mengem una mica més. No treballarem gaire, No, Si hi ha això aquí no treballarem, Vinga, com ho hem de fer-ho, això? Escolta, de cara a la feina, Primer Va. que res, no? Doncs au, som-hi. Ara col·locarem aquesta safata de cebollir a la màquina. I ja ho tenim. Va, i... Vinga. Ah, carai, Fantàstic. alta tecnologia, això. Home, i tant. Però primer hem de posar aquest tubo, que és el barric. Ah, Això és, Pep, és l'última tecnologia. dues pedres? Dues pedres de tota la vida. I ja veuràs quin efecte fan. Mira. A veure. Noi, em feu fer unes coses que jo Bueno, home, ja ho tinc una veuràs. certa edat ja, Bueno, mira, veus el que hem de fer és estirem aquest cebollí, el fiquem amb l'arrel cap a nosaltres, damunt, sí, molt bé, quan el tractor tira endavant i vingui la pròxima, li tornem a posar. Ja està. Va, anem-hi? I així, fins que s'amagui el sol. Així m'agrada. Va, Isidre! Oita, Veus? mai Un m'hagués altre, imaginat. Vinga, oita, Està oita. aclarit. Si n'hi ha dos, què passa? No res, millor, cap hòstia. problema. S'ha d'anar a ligar aquí, No, ja vas bé, tira. Ah, molt bé, molt bé. Tal com ho tinguis a la mà, Hosti, ja està. tu, Veus, aquí- i ara tornes a estirar. No es pot parar. Sí, home, no. Carai, tu. I així podem anar parlant del que tu vulguis. Exacte. Ja està. Podem parlar del futbol, dels calçots, de la cuina, que amb això...